En aquesta primera pedra és un moment col·lectiu d'il·lusió. Augmenta la nostra convicció de que estem en el camí adequat i es dona forces per abordar els nous reptes. Un projecte que és el fruit de l'esforç de moltes persones. Quan jo era conseller de Sanitat sempre deia que lo important no és col·locar primeres pedres, sinó col·locar l'última pedra, no?